Hola, bona tarda. Arriba l'estiu i jo ja estic emocionada perquè ja queda molt, molt poc per Santa Tecla. Clar, és que una tarragonina de tota la vida ja s'emociona encara que quedi tot l'estiu. I per això he vingut avui aquí al vestíbul del Teatre Tarragona a veure la presentació del festival La Terrasseta, que és un dels festivals ja consolidats d'aquestes festes i que cobreix una part important, no? M'acompanyen per una banda la directora del festival, que és l'Aida Banyeres, i la consellera de Cultura, la Sandra Ramos. I consellera, clar, és que aquest festival és un festival feminista que aposta també per artistes dissidents. Clar, quina importància té que un festival així es trobi dins d'unes festes de Santa Tecla que no deixen de ser unes de les més importants a Catalunya i les més importants a Tarragona? Doncs és un festival molt important per les nostres festes, en primer lloc perquè hi ha d'haver oferta dins de la festa major per cobrir tot tipus de gustos. Després perquè tenim l'obligació de fer aquesta tasca de posar dones a l'escenari, i es fa des de la programació general de les festes de Santa Tecla, serà una programació paritària, però posar l'accent també en un festival tan especial i tan rodó com és la Terrasseta, doncs crec que és important, i a més perquè crec que és important que les entitats de la ciutat i les entitats culturals vulguin apropar a la cultura i vulguin fer les seves propostes culturals, i l'Ajuntament ha de donar recolzament a totes aquestes iniciatives. Aquest festival de Terrassa, que ningú ens el pot explicar millor que l'Aida, no sé ben bé com anireu aquest any, evidentment apostant per la paritat a sobre l'escenari, però també darrere. Sí, correcte. Nosaltres fem una programació d'un mínim d'un 65% de programació amb lideratge de dones o identitats de gènere dissident, i també reivindiquem molt aquestes, no? Perquè pugin aquestes dones a damunt de l'escenari, que hi haguin dones darrere l'escenari com a tècniques, comunicadores, gestores culturals, i per això el nostre equip gestor som el 100% de nucli gestor som dones, identitats de gènere dissidents, i la majoria també d'aquí del Camp de Tarragona, perquè també creiem que el talent, amb el talent local i en professionalitzar el sector. No sé si una miqueta ens pots explicar quines són aquestes propostes musicals d'enguany, que no ho hem dit, que el Festival de Terrasseta serà del 12 al 15 de setembre, com sempre, al Parc Saavedra. Doncs estem molt contentes, tenim una programació, la veritat, excepcional aquest any, amb grans noms, no? I també altres noms de l'escena emergent, com ens agrada, i també una aposta pel talent local. Tenim 17 propostes, de les quals 5 són de Tarragona, que són Dames d'Espanya, Hands Up DJ, DJ Luna i DJ Lupe, i Tarraco Reggae. I després, com a grans noms destacats, doncs tenim Queralt Lahoz, la cantant de Santa Coloma de Gramenet, que vindrà amb la seva mescla de hip-hop, soul i flamenc. També tenim la cantant Sara Socas, que és una rapera i freestyler molt coneguda també de Canàries, la Lut Bimban, que ens vindrà amb un projecte, doncs ho fem amb un horari molt familiar, no? Dissabte a 8:15. Tenim Hip Horn Brass Collective, que és una banda totalment, com dèiem, no? Marca una mica Dixie, amb aquest esperit New Orleans. La senyora Tomassa, també un dels grans noms d'aquest cartell, Radi Solar DJs. Després tenim Mr. Freak Ska, i també tenim el que és la part d'arts de carrer, que ens agrada molt per totes les edats, el circ contemporani, amb la companyia Express i el cabaret de la Terrasseta per tancar l'edició. Un munt de propostes en el que definiu com una mena d'oasi on evidentment tothom hi té cabuda i tothom ha de venir. Sí, tothom, nosaltres ens agrada que sigui un espai, doncs això, amb una reivindicació política, però amb una coherència i amb aquest cuidado d'un festival petit, d'un espai agradable, perquè puguem gaudir, no, de Tarragona i d'aquestes propostes que normalment no arriben a la nostra ciutat, abraçant tota aquesta diversitat i tot aquest respecte. Comentaves, consellera, no, que aquest esforç que s'ha de fer no encara per portar aquest tipus de festivals, però que l'objectiu és que la paraula esforç desaparegui i simplement sigui lo normal, no? Sí, de fet, en el plantejament que fem dins del Pla Estratègic de Cultura, els eixos de treball justament han de ser aquests: parlar d'inclusió, parlar d'igualtat de gènere, parlar d'accessibilitat a la cultura i tots aquests temes que ara mateix hem de fer un esforç especial, i que algun dia aquest esforç no serà tal, perquè la cultura podrà ser accessible per tothom, independentment de la teva condició, i qualsevol tipus de col·lectiu s'hi pot sentir representat, i les dones, que recordo a tothom, per qui se li hagi oblidat, que no som un col·lectiu, som més de la meitat de la població del món, per tant no som cap col·lectiu, no? I si som la meitat de la població del món, doncs hauríem de poder ocupar la meitat de tots els espais
públics, com a mínim, no? I la cultura, que també és un espai públic, és una plaça pública, doncs crec que hem de poder ocupar l'espai que ens correspon de forma natural, ni que sigui només per estadística, ja ningú hauria de discutir, però bé, aquí estem, sí. I ens hem centrat molt, no?, en donar aquest altaveu a les dones a sobre de l'escenari i comptar amb artistes dones o de gènere dissident, etc. Però també, no, el que comentàvem amb la I d'abans, de que també siguin gestores culturals, que també siguin les tècniques, no, que produeixen tots aquests espectacles. Això és importantíssim. Primer, perquè és molt difícil acabar tenint programació en perspectiva de gènere si no hi ha gestores culturals, perquè, bueno, la realitat és la que és, o hi ha algú que imposa aquesta mirada o que té aquesta sensibilitat, i després perquè el món artístic, des de la perspectiva tècnica, no només l'artístic, qualsevol feina que tingui un caire tècnic, moltes vegades les dones no ocupen el seu espai, no? En aquesta línia, per exemple, tenim aquest petit cicle de cine que fem a la tardor, a Elles Filmen, que és la voluntat és posar de relleu també les dones que fan altres tasques. L'any passat li vam dedicar a la Pilar Miró perquè feia l'aniversari de la seva mort, però enguany parlarem de productores de cinema, perquè són altres tasques, no només les actrius i les directores que ara estan més de moda o tenen més visibilitat, però hi ha productores, muntadores, guionistes, compositores de bandes sonores, tècniques de so i moltes altres tasques que s'han de posar a la llum, i amb un festival com la Terrasseta, que fa aquest esforç també per visibilitzar aquestes feines tècniques, doncs és importantíssim. I tant, i també, no, comentar a la consellera tot el tema de fer accessible la cultura per a tothom, i aquest festival és totalment accessible perquè els preus són pràcticament simbòlics. Sí, el que dèiem, són 17 propostes i l'abonament complet són 17 euros, no? Sí, és aquesta mitja d'un euro per espectacle, quan són espectacles que normalment podrien costar ja 20 o 15 o 20 euros, no?, cada espectacle. I després també hi ha entrades de dia, no?, i després també hi ha alguns esdeveniments a certa hora que són gratuïts, l'espai de food trucks és també gratuït, la idea és aquesta, i les persones de menors de 10 anys doncs també entren de forma gratuïta per mantenir aquesta vessant popular, no?, i d'accés popular a la cultura. Doncs ja ho sabeu, del 12 al 15 de setembre torna aquesta proposta ja super consolidada per Santa Tecla, que és el festival La Terrasseta. Podeu anar a veure concerts, també podeu anar a passar l'estona, a dinar, a estar una bona estona amb els amics, amb la família, amb qui vulgueu. Estarem atents perquè a poc a poc s'anirà desvetllant aquesta programació de Santa Tecla que ens il·lusiona a tots cada any, però de moment avui ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies a la directora del festival, l'Aida Banyeres, a la consellera de Cultura, la Sandra Ramos, gràcies, que segur que ens tornarem a trobar abans de Santa Tecla. Sí, I res, ens vosaltres ens retrobem demà. Adéu i que vagi molt bé.